voy a introduciros a Adriana Nicolau Jiménez, que és doctora per la Universitat Oberta de Catalunya, amb la tesi Feminismes al Teatre Català Contemporani, llicenciada en Filologia Catalana per la UAB, l'Autònoma, i màster en Teoria de la Literatura per l'ENS de París, on també va exercir de lectora de català al Centre d'Estudis Catalans de la Sorbona. Ha publicat diversos articles sobre literatura, teatre, gènere, en revistes també, com Feminismos, New Theatre Quarterly i la revista de Filologia. Va comissionar, ho esmento també perquè tenim en Josep Anton amb nosaltres, va comissionar el cicle Lluïsa Coniller a la Sala Beckett de Barcelona i és membre del grup de recerca LICMES i actualment ensenya a la Universitat de Vic i Universitat Central de Catalunya, a la Universitat de Vic i a la Universitat Autònoma de Barcelona. Doncs endavant, Adriana, si vols començar la teva presentació. Gràcies. Gràcies, Elisenda. Em va fer particular il·lusió veure que presentaves aquesta taula perquè havia seguit un seminari teu molt interessant sobre qüestions de l'exili. Organitzat per Queen Mary's, que és l'avantatge dins de les moltes desavantatges que ens ha portat l'actual situació pandèmica, que ens puguem retrobar de vegades amb persones que potser no seria tan fàcil retrobar en la presencialitat. Bé, jo parlaré de dues obres de Marta Galán, que és una autora que ja he treballat força al llarg de la tesi, però voldria intentar pensar una mica sobre la qüestió de la classe i també sobre la qüestió de la vulnerabilitat, que és la que, segons proposa el programa, intentarem tractar una mica al llarg de les meses d'avui. Llavors, ja aviso que m'acullo plenament a aquesta descripció de seminari de recerques en curs, sí, perquè jo em trobo en un moment, quan estàs fent la tesi penses que és un moment estrany, però després quan l'acabes veus que és encara més estrany. Llavors em trobo en aquest moment de trànsit. I ho dic també perquè, esclar, parlem de de precarietat a la literatura, però també en molts casos ho fem des de la precarietat. He de dir que en el meu cas tinc moltíssima sort i estic exercint la docència en 2 centres universitaris, però és cert que tot sovint vivim aquest tipus vivim la relació a la recerca, un cop acabades les beques, des d'un estat una mica de permanent incertesa, de cara al mig termini. En qualsevol cas, em fa il·lusió ser aquí per parlar d'aquestes dues obres que són Rebomboris, que és una obra una mica més antiga, que es va estrenar el 2018, i Forasters vindran, que és una obra més recent que es va poder veure al lliure aquest mateix any, tot i que és de l'any passat si pensem en termes de temporades teatrals. Llavors, són obres que parlen de vulnerabilitat, són obres que parlen de la qüestió de la classe i són obres, sobretot, que incorporen les vivències de persones reals que no són intèrprets professionals, és a dir, que juguen de ple amb la qüestió del testimoni. Aquestes persones, en bona part, són persones d'aquelles que es pot anomenar o s'ha anomenat des del sector social en risc d'exclusió social, o bé que ho han estat en algun moment. Llavors, aquestes persones, com intentaré explicar una mica més endavant, sovint són aquelles persones que no tenen accés a la cultura i en aquesta dicotomia que justament ens estava també exposant l'Àngela, trobem un dels nuclis del treball teatral d'aquesta autora, que és la Marta Galán. Llavors, com deia, Rebomboris és una mica més antiga, és una peça que es va fer només 2 dies, i ara explicaré per què, amb un doble grup d'intèrprets no professionals. Per una banda, les veïnes del casc antic, que segueixen un programa de teatre ofert als veïns i veïnes del casc antic per l'Antic Teatre i que són sobretot dones grans, i després per un sindicat independent que es diu Sindillar, que és un sindicat de dones migrants que treballen en feines de cures i que té lloc a La Bonne, que és, com sabeu, aquest espai feminista de Barcelona, que es troba a l'edifici Francesca Bonnemaison, i que capitanejava en aquest cas la Marta Vergonyós, que és una performer que també hi desenvolupa la seva activitat. Llavors, aquest va ser un espectacle, com us dic,
molt breu, representat només 2 dies i que va reunir moltíssima gent. Un espectacle més proper a una qüestió comunitària del principi al final. En canvi, Forasters, i aquí parlo en primer lloc de les diferències entre els dos espectacles, perquè després parlaré una mica de les similituds que em sembla que tenen. Forasters és un espectacle que va fer temporada, sabem que en la precarietat del món teatral els espectacles giren molt ràpid, se'n produeixen molts i fer temporada a Barcelona ja és en si mateix un èxit, no? Va fer temporada al Teatre Lliure a l'abril d'aquest any, del 2021. Llavors, també és un espectacle que sorgeix d'un treball comunitari. Perdoneu, volia mirar l'hora, he començat a 3:15, una mica abans, per calcular el temps, sí? D'acord, gràcies. Va començar amb un treball comunitari, però en canvi la representació és una mica diferent. Aquest treball també reunia 2 grups o intentava vincular 2 grups, que eren, per una banda, aquell format per gent gran dels barris barcelonins del Carmel, la Teixonera i la Trinitat Vella, gent gran que eren persones migrades entre els anys 40 i 60 a Barcelona provinents de la migració interior, per tant d'Andalusia, d'Extremadura, de Galícia, d'Aragó, etc. I per l'altra, un grup de joves migrants de la migració global que arriben sols a Catalunya i que estan aquí tutelats per la Dgaia i seguint una sèrie de programes socials. Són els que s'han anomenat des dels mitjans de comunicació els MENA. Llavors, què passa? Aquesta segona proposta, Forasters vindran, es trasllada a l'escenari amb intèrprets professionals. I això passa per 2 motius. Un motiu és el que intentaré plasmar ara citant una entrevista que li vaig fer a la Marta Galán i que sortirà, si va bé, d'aquí no gaire en la revista de l'Escola Eòlia, que es diu Ítaca, i l'altra que us explicaré a continuació. Marta Galán explica, cito, en la pràctica comunitària i en especial en la que jo he fet en aquests darrers 10 anys, mai una obra es pot representar més de 2 dies, 3 màxim, perquè estàs treballant amb persones no professionals que tenen feines, vides, i no hi ha una recerca de professionalització, sinó que l'objectiu de la seva participació en aquests projectes té més a veure amb generar xarxa, vincles, relació. Per tant, com que l'encàrrec era fes una producció escènica i després s'ha de mostrar durant 25 dies, vaig pensar, és evident que un projecte artístic comunitari no el podré presentar 20 dies seguits, perquè haurien estat uns mecanismes diferents, etc. I hauria d'haver fet alguna cosa que per mi ja no és pràctica artística comunitària. Hagués estat anar a cercar un resultat artístic amb persones no professionals i per mi això són peces de teatre participatiu o peces de teatre on l'artista necessita de no professionals per a la seva recerca artística. Però jo el que faig és una cosa molt diferent. Trobem aquí ja la qüestió de on és l'autoria i on és la inclusió, que l'Àngela també ha apuntat, en relació amb aquesta pràctica d'allò comunitari, perquè hi ha hagut moltíssims espectacles en els últims anys, de forma creixent, de fet, que incorporen intèrprets no professionals, però no sempre aquests són d'alguna manera inclosos com a subjectes o realment viuen un acompanyament que va més enllà, diguéssim, d'un objectiu artístic, que és el resultat que es mostra en escena. I la segona raó per la qual això no es va produir és que, per una banda, la gent gran que participava en el procés tenien una pensió i si el lliure els feia un contracte deixaven de percebre la seva pensió i la majoria dels joves tutelats per la Dgaia no tenien DNI. Per tant, el Teatre Lliure tampoc els podia fer un contracte. Llavors, els estatuts dels treballadors del Teatre Lliure, que evidentment el que busquen és protegir els treballadors, el que estan fent és trobar un ús jurídic que en realitat està perjudicant aquestes persones, i en especial les persones migrades, que no tenen estatus de ciutadans. Llavors, el mateix procés de creació de la peça ja posa en evidència aquest tema tan central en l'obra de Galán, que és que hi ha una sèrie de capes socials per a les quals no està pensada la cultura i que no poden ser ells mateixos o tenen moltes barreres per ser ells mateixos practicants de cultura, autors de cultura.
Bé, llavors aquestes dues peces considero que enfoquen la vulnerabilitat, no? o fan evident la vulnerabilitat en el sentit que li dona Butler, resumint molt, en primer lloc com a qualitat constitutiva de l'ésser humà, no? Com a qualitat constitutiva de l'ésser humà en tant que ésser corpori, sí? I per tant mortal, que alhora és dependent del teixit social i exposat a patir la violència aliena. Llavors, aquesta definició a mi em serveix per pensar dues grans vessants de la vulnerabilitat, evidentment n'hi ha més, però les que m'interessen ara són aquestes, que són per una banda la vinculada al gènere i per altra banda la vinculada a la classe. Llavors, la vinculada al gènere sabem que per pensar-la ens podem remetre a la definició occidental del subjecte, que parteix de la definició moderna del subjecte basada en el subjecte cartesià, que formulant el cogito el que fa és substituir el jo he nascut, per tant soc, per jo penso, per tant soc. I en aquesta substitució el que fa és esborrar el subjecte de la dona gestant, no? El deute de totes les persones amb la mare. En aquest esborrar el subjecte femení, el sistema androcèntric construeix un ideal d'autonomia moral que defineix el subjecte humà bàsicament basant-se en la idea de l'home adult sense càrregues afegides, diguéssim, que neguen aquest deute envers la dona i que deixen fora d'aquesta definició no només la vulnerabilitat d'aquest mateix subjecte, sinó també, evidentment, tota una sèrie d'identitats com la femenina, la infància o la gent gran. Per una banda, això és una breu reflexió que podem fer entorn de les relacions entre vulnerabilitat i gènere. Sí, i també volia dir respecte a això que, esclar, en elidir aquestes identitats de la forma que tenim de pensar els subjectes, evidentment, també elidim el seu rol en la societat. I, per tant, aquí tenim aquella gran conseqüència que és l'esborrament de les cures, no? Les cures queden fora de tota la nostra manera de pensar, per exemple, el sistema econòmic, no? I per tant passant a ser treball no remunerat, queden fora també de les representacions culturals i per tant no tenim grans poemes èpics sobre el part, per exemple, etc. I aquestes cures, tal com ens diu Sílvia Federici, en el món occidental són fetes per una banda per les dones i per altra banda, per aquelles dones del tercer món que en la crisi actual de les cures, perquè les dones occidentals s'han incorporat al món laboral, venen a substituir les dones i a cuidar les seves famílies aquí. Això és el que veiem a Rebomboris perquè tenim aquests dos grups que representen aquests subjectes, les dones grans que han cuidat tota la seva vida i les dones migrades que fan aquestes tasques de cura aquí. Per altra banda, hi ha les relacions entre vulnerabilitat i classe social, que és potser un aspecte que he tractat menys a la meva tesi, entre d'altres. Penso que potser en part perquè la qüestió de la classe està relativament poc tractada al corpus que jo he treballat i també potser perquè és veritat que en aquesta espècie de, a vegades, animal mitològic de la interseccionalitat, que és tan difícil de realment portar a la pràctica des de l'anàlisi teòrica, moltes vegades el que ens passa és que alguna de les peces de la interseccionalitat ens queda una mica en segon pla i tot sovint aquesta pot ser la classe. Si més no, jo com a investigadora m'he pogut trobar amb aquesta qüestió. Llavors, la relació entre la classe social i la vulnerabilitat senzillament ens remet a aquella segona part de la definició de Butler, que és la d'estar exposats a la violència aliena, i en aquest cas de les estructures socials, que és la que pateixen sobretot en el sistema capitalista actual les treballadores més precàries i en relació als espectacles que vull comentar avui una mica, les persones migrades, que pateixen una sèrie de violències a través de les polítiques migratòries. Llavors, això ho pateixen les dones migrades amb feines pràcticament no reconegudes, que treballen sense contractes, però també aquells migrants de la migració interior que des dels anys 40, 50, 60, 70 van anar arribant a Barcelona i es van dedicar
treballar a les canteres, a treballar en la construcció de les noves línies de tren o de metro, etc. Bé, llavors faig un breu comentari sobre els dos espectacles. Intentaré compartir pantalla, a veure si ho aconsegueixo. Ara estic compartint, oi que sí? I ara poso aquesta presentació. Senzillament selecciono he fet una breu selecció de fotografies perquè penso que sempre està bé veure una mica la part visual de les peces. I volia dir breument sobre Rebomboris, que és una peça a grans trets organitzada en quatre parts dividides per interludis de rebombori, justament que agafa el doble sentit de soroll, festa i alhora alguna cosa més aviat política, que és un terme que s'inspira en els rebomboris del pa, que es van produir a Barcelona i que l'espectacle tracta, i és un espectacle al llarg del qual les dones grans canten nanes al principi, llegeixen cartes a persones que han cuidat o que les han cuidat, parlen d'aquesta feina de cures que les dones van protagonitzar a la Barcelona històrica i en particular parlen de les Dides, per exemple. Parlen també de com les dones van protagonitzar a Barcelona diverses accions de revolta, com els rebomboris del pa, però també com altres accions més de tipus sindicalista, podríem dir, per reivindicar millores en diferents gremis. Parlen també de les malalties que pateixen i aquí penso que és un punt particularment interessant respecte a la vulnerabilitat. En primer lloc, perquè parlen de la vulnerabilitat física, però també perquè fan incís en com algunes d'elles pateixen malalties a causa de les feines que desenvolupen, que són físicament molt dures, i parlen també de la condició de les dones de cim d'illar a causa de les lleis migratòries actuals. Aquí veiem, per exemple, dues de les performances parlant de llocs històrics de Barcelona en els quals es van produir diversos incidents protagonitzats per dones, una lectura de les cartes, una dona que és la Rose migrada que explica com va arribar en pastera a les costes del nostre país, i aquí tenim ja la protagonista de Forasters vindran. Llavors, Forasters vindran és un títol que al·ludeix a la frase feta Forasters vindran i de casa et trauran, i el que fa és, com deia, recollir un treball comunitari per parlar a través de 3 performers professionals, que són la Susana Barranco, que és aquesta dona que veieu aquí, i 2 performers més que l'acompanyen. Llavors, en aquesta peça el que passa és que Susana Barranco, que és una persona que té família provinent d'aquesta migració, fa una espècie de treball de rememoració i de reconeixement de les pròpies arrels a través dels materials que s'han anat recopilant i que d'alguna manera li proposa un viatge intens que la fa passar per emocions com la vergonya, per exemple, per arribar a reconèixer i reivindicar com a vàlides aquestes arrels obreres o aquestes arrels de classe treballadora. Llavors, en aquesta peça, la Susana Barranco és per aquests altres 2 performers que veiem aquí i la sotmeten, diguéssim, al visionat i a l'escolta d'una sèrie de materials, com ara textos publicats per la premsa catalana de caràcter xenòfob entre els anys 40 i 70, que estigmatitzen tota la migració que ve eminentment a fer de mà d'obra de barata. També apareixen vídeos de les converses amb aquestes persones de la migració amb les quals s'ha treballat als barris que he mencionat abans de Barcelona, com ara la Custòdia Moreno, és a dir, activistes que van lluitar, per exemple, per la transformació dels barris de barraques en blocs de pisos, diguéssim, i també perquè les persones poguessin quedar-se en el seu barri i no fossin relocalitzades en altres llocs de Barcelona, que és una cosa que
va passar i destruir el teixit social, així com un text de Manuel Delgado que es diu Seres de otro mundo sobre la función simbólica del inmigrante i que parla justament de com els immigrants funcionen com una espècie de boc expiatori a nivell social. Llavors, penso que aquestes... Com vaig de temps, Elisenda? No et sento. Sí, vas bé. Encara tens uns 5 minuts. Perfecte, gràcies. Aquí teniu alguna foto més. La Susana Barranco, a través d'aquests materials, va duent a terme, diguéssim, accions performatives, un altre gran tret de la peça Galant, de les obres de Galant. Aquí en veiem una, i ara la comentaré, i a través d'aquestes... Bé, ara ho explicaré. Llavors, quedeu-vos amb aquesta imatge, que després la comentaré. Deixo de compartir pantalla perquè així ens podem veure les cares. Llavors, breument, vull anunciar una sèrie de similituds que em sembla que pot ser interessant explorar entre aquestes dues peces en termes de quins recursos utilitza Galant per explorar la vulnerabilitat, però també per fer incís, que és una cosa que fa constantment, en la resiliència d'aquestes persones. I d'alguna manera fa no només un procés de visibilització, sinó també un procés de dignificació d'aquestes experiències. La primera és el recurs a la història. En les dues peces trobem un recurs a la història, que hem plantejat aquest marc en relació a la crisi del 2008. Aquí, en canvi, aquestes narratives el que fan és anar més enrere. A Rebomboris trobem aquests contextos antics, parlen del segle XVII, també del XVIII i del XIX, per fer un gest genealògic, és una cosa que també he explorat a la meva tesi, en el sentit que pensar en aquelles persones que en el passat tenien una posició similar a la nostra serveix a aquests protagonistes per pensar la pròpia identitat en el moment contemporani. Per tant, a les dones de Rebomboris, pensant com les dones del passat es van organitzar, els serveix per pensar-se a elles mateixes. I en el cas de Forasters vindran, el que trobem és que la Susana Barranco es pensa ella mateixa d'una manera nova a través de la reflexió respecte a la seva família. El segon punt que volia comentar, que crec que potser ja ha esdevingut una mica obvi, és que la Marta Galant treballa amb allò que anomena les pràctiques d'allò real, és a dir, treballar en un teatre que no és fictici, que parteix dels testimonis en primera persona, i ella mateixa cita, per exemple, José A. Sánchez, que és un estudiós important del teatre contemporani, que denuncia, per exemple, cito, que el teatro permanece atrincherado en unos marcos estéticos ilusionistas que definen al realismo, centro incuestionado pero muy cuestionable de la formación, i la praxis artística majoritària. És a dir, que encara a dia d'avui, tot i que tenim cada cop molt més teatre postdramàtic, el realisme continua sent el paradigma majoritari. Això el que fa és, d'alguna manera, a través de la presència escènica, fer evident que aquestes vides existeixen i que estan molt a prop i no poden ser, d'alguna manera, passades pel tamís d'allò ficcional sense consideracions prèvies. Ara bé, penso que també seria interessant investigar com aquestes pràctiques d'allò real fan una reflexió o no sobre el propi procés. És a dir, que evidentment sempre hi ha una mediació, i per exemple tenim una trilogia que ha tingut força recorregut, molt interessant, que és la de la companyia La Conquesta del Pol Sud, en què aporten 3 testimonis, la Rafael, la Nàdia Gulam i la Clàudia Poblete en escena, però els 2 directors també són amb elles en escena, fent evident que hi ha un treball de mediació d'aquells testimonis. En aquestes obres hi ha també un treball de mediació menys explícit, però això també seria interessant de treballar-ho. I per últim, penso que també seria molt pertinent pensar una mica sobre el treball amb el cos. I quan parlo del treball amb el cos,
parlo de processos en què realment aquestes obres intenten portar a la pràctica en escena una espècie de transmissió somàtica de l'empatia en escenes com ara aquesta que us he intentat descriure breument de les malalties, perquè l'escena de les malalties de Ragumboris el que tenim és dues intèrprets, una de les quals està dreta sense samarreta i l'altra la pinta. Llavors, la persona que pinta a l'altra està parlant dels seus propis processos de malaltia mentre es pinta el cos de l'altre aquells llocs del seu cos on ha patit aquestes malalties i, per tant, està fent una espècie de transmissió que també ve a dir que totes hem tingut en diferents graus aquesta situació de vulnerabilitat al llarg de la vida. I el que trobem a Forasters, que penso que també és força explícit en aquest sentit, és aquesta imatge que us he demanat que recordéssiu de la Susana Barranco aguantant precàriament com podia una sèrie d'elements de vaixella, que és una escena que passa mentre una de les testimonis explica com ella treballava de criada, molt, evidentment, treballava tot el dia i va treballar per una família de músics que es van sorprendre del fet que ella mantingués intacta la seva sensibilitat per la música. Llavors, aquesta persona explica com ella hauria volgut estudiar perquè tenia una gran passió per la música, però les seves condicions de vida no li ho van permetre. I, per tant, la Susana Barranco el que fa és corporitzar en aquesta acció performàtica la gran tensió existent entre la voluntat de formar-se, la voluntat de realitzar-se a través de la pràctica artística i la impossibilitat de fer-ho a causa de la seva condició social. Acabo per llegir, si em permeteu, un altre extret d'aquesta entrevista, que encara no està publicada, que penso que resumeix molt bé això que he volgut apuntar al principi, que és un dels grans nuclis de la feina de Marta Galant, que és reflexionar sobre aquesta exclusió de certes capes socials del quefer artístic. Diu, respecte a la representació de molts grups culturals i socials en els espais de la cultura en aquest país, hi ha moltes mancances, moltes, i tots ho sabem. Hi ha molts subjectes de paraula i molts relats de vida i moltes històries i molts cossos que no estan representats en els espais culturals ni als teatres d'aquest país. Això és una intuïció per la qual jo treballo des de fa 10 anys intentant democratitzar la pràctica artística, no el seu consum, sinó la pràctica, perquè tinc la sensació que no els està donada, que no hi ha espais on es possibiliti per a depèn quins grups, i una mica més avall. Com diu Jacques Rancière, la seva frase exacta és «escuchar como a seres dotados de palabra aquellos que fueron considerados solo como animales ruidosos». I una mica més avall insisteix sobre aquesta necessitat, diu, de pensar sobre la classe perquè penso que no hi ha una veritable democràcia cultural. No tothom està tenint accés ni a la pràctica, ho vèiem amb aquest exemple dels joves tutelats per la dgaia a l'hora de poder accedir o no al teatre lliure, ni al consum cultural. Com a societat i com a ciutat crec que tenim un miratge respecte a la democratització de la cultura, però no hi ha equitat en això. I per acabar, també voldria dir que m'interessaria molt pensar més de fons la qüestió de la migració, que com heu vist és central en les dues obres, però sobretot en relació a Forasters vindran, que penso que pot abordar-se molt bé des dels plantejaments que ha fet el Josep Anton Fernández, al Malestar en la cultura catalana, però també en articles posteriors, i que em semblen molt interessants diferents conceptes que té, com la qüestió de la nostàlgia, el dol, etc., però que també voldria pensar en relació a la qüestió de la segona generació, que és una cosa que els estudis de la memòria tenen molt treballat, perquè, és clar, moltes narratives que s'han treballat de la migració parteixen de la primera generació. En canvi, el que està fent la Susana Barranco, el que ens proposen en aquesta peça més aviat, és un anar cap enrere a recuperar alguna cosa que ens diu la peça s'hauria perdut, i penso que podria ser interessant veure fins a quin punt aquesta peça supera o no certs clichés, parteix de termes dicotòmics i, per exemple, com tracta, que això és una cosa que també investiga el Josep Anton en aquests textos,
aquest interlocutor imaginari, que en aquest cas són els espectadors de la platea, i on el situa respecte a aquesta identitat catalana híbrida, que és, per una banda, els suposats catalans que no venen de la immigració, si és que n'hi ha, que Fernández ens diu que no, i els catalans que provindrien més directament d'aquesta immigració interna dels anys 40-60. I bé, estic del tot oberta a propostes teòriques, com deia la Mercè, es tracta també d'això, sobretot pel que fa a la qüestió de la classe, i bé, no m'allargo més. Moltes gràcies, Elisenda.